les espines de peix, les fulles d'arbre, les flors seques, els alls i l'enciam, peix de plàtans, capell de mandarín. El grup dels envasos de plàstic i hem de reciclar. Un tetrabric de llet, uns pots de iogurt i uns taps d'una ampolla de plàstic, un tàper per posar el menjar, una bossa de plàstic. I recordeu reciclar el plàstic. Adéu! El grup de paper i cartó i hem de reciclar. una caixa de cereals, Una revista i una caixa de maduixes. un rotllo de paper de cuina i creus, una caixa de taronges, Una caixa de l'alimentament. Hem de reciclar el paper i el cartró. Adéu! El grup del vidre n'hem de reciclar. Una ampolla de perfum, un pot de cigrons gran i un pot de cigrons petit, un iogurt de vidre, un pot d'olives petit i un pot de marmelada gran. En recordeu-vos de reciclar vidre. Adéu! Som el grup dels adults. I en aquest contenidor hem de llançar un envoltori de pastilles, un bolquer, joguines trencades, una mascareta, roba